No, Albert, vine cap aquí. Aleix. Aleix, vine cap aquí, sisplau. He dit cap aquí. Héctor! Héctor! Perquè se't toca molt lluny, ets una caja d'aigua, no ho no, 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 no. Nosaltres vam anar a sopar i... Sí, sí, sí. Però aquí hi ha del riu. Bueno, que si no fan això no arriben complets a casa. La gràcia.